Estic fent un projecte de la carrera de criminologia. Us demanaria que no em molestéssiu gaire, saps? Sí, tranquil, sabem tot. Que fa una pudor. Què passa? Què ha fet? Em sembla que ha marxat el llum. On ets? On ets? No et veig. El llum està encès. Oh, ja ha tornat, que bé! Quin bon dia que fa. Meditaré. Has vist què posen al diari? Lladre pertorbat i altament perillós s'escapa aquesta matinada del manicomi de màxima seguretat de Santa Bàrbara, deixant enrere el cadàver de 2 guàrdies culturistes, 2 infermeres, una prostituta i un gos d'atura. Es demana precaució a tots els veïns del poble. Santa Bàrbara és aquí al costat. Calla, que estic arribant al clímax. On és el lladre? On és el lladre? Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you. Potser serà millor que vagi a comprar unes alarmes d'antirobatori 7.0.2 i connectar-se directament amb la xarxa policial d'Orlando. Sí, serà el millor, serà el millor. Sí, jo t'acompanyaré. Jo aprofitaré i compraré essències ylang-ylang. De fet, no fa falta que marxeu avui, Em sembla que està a punt de caure un bon xàfec. Oh, quin cel! Oh, quin fred! Quanta gebrada! Què dius de Genesis l'escala? Jo també vinc, que carai, com més serem, més riurem. Aviam. Tu et quedes a vigilar la casa. Recorda, si creus que hi ha el lladre, activa els sistemes de seguretat de la línia verda que trobaràs intercalats entre els circuits elèctrics posteriors. Ja saps, aquells vermell, groc i cian. Fàcil, no? Sí. Val, adéu! O sigui, si crec que hi ha lladre, desactivo els sistemes de seguretat de la línia vermella que trobaré al marge dels circuits elèctrics anteriors, però no puc tocar aquells verds, grocs... Però com és el cian? No entrarà ningú aquí, que no? Perquè jo vigilaré eternament. Que no arriben aquells. No em puc creure que no tinguis sistemes de seguretat 7.0.2. Merda xarcuteria. En canvi sí que et donaven les essències ylang-ylang. Alguna cosa més, no? Bueno, sí, detalls. Bé, doncs, obriré la porta. La porta! El lladre és a fora! Hi ha el lladre dins. No cridis. Pensa l'eix que t'havia dit en Roc. Recorda, si creus que hi ha el lladre, activa els sistemes de seguretat de la línia verda que trobaràs. Que nos tienen callados si te joden si no quieres jugar. Maleïda festa de graduació. I ara què farem? Va, serveix-me el vino. Com ho obrirem? Potser me'l clipinarà bé. Bingo. Merda, que entra! Vigila, està a qualsevol lloc. Què passa? És allà on... Mira! Què és això? És pudor cremat. La paella. Hòstia! Piròmans! Piròmans! És allà! Oh! Em sembla que no hi ha cap lladre, no? Sembla que no. Ah, no? No, que ha d'haver un lladre, què dius? Va, vinga, va. Tu també.
Per cert, ja s'acosta l'època de reproducció dels grèmlins.